L'Ajuntament de Barcelona ha fet públics els Premis Ciutat de Barcelona 2016 que s'entregaran el pròxim 16 de febrer al Saló de 100 de l'Ajuntament de Barcelona. Entre ells hi ha la presència de dos noms propis de la Catalunya Central, el berguedà Toni Massanés i l'igualadí Jordi Savall. Així, el director de la Fundació Alícia, Toni Massanés, rebrà aquest guardó en la categoria de gastronomia i el músic anoienc Jordi Savall en projecció internacional. Aquest reconeixement té per objectiu guardonar la creació, la investigació i la producció de qualitat realitzada a Barcelona per creadors o col·lectius que hi treballen, o per institucions i organitzacions barcelonines que les promouen o produeixen.